sentir del llibre Dret al miracle 2016. Solemnes exèquies. Hem assistit al funeral del nostre amor. L'esquela no ha sortit a cap diari. Jo volia dir el respons, però el meu discurs era un embull incomprensible. Tu també ho has provat, i no sé si és que no et sentia o potser no ho entenia, però els mots que proferies semblaven el repic d'una màquina d'escriure, un so més antiquat que el del teclat d'ordinador. I és que és això, que s'ha fet vell el nostre amor. No ha mort precisament d'inanició, que era de vida. Vam abocar-hi molt de tot i al final era un obès que no es movia del sofà de casa, amorrat a les pantalles i amb prou feines deia res. No sé si és que s'ha fartat del seu cos o simplement de nosaltres. I per cert, t'has fixat que al funeral no hi ha vingut ningú? I el darrer és Lletra de batalla a Llàtzer, també de Dret al miracle. Porta una citació de David Bowie, que és Lazarus, Look up here, I'm in heaven, el tema de Llàtzer també. És-ho amb la vida al cor, Llàtzer, és-ho amb la vida al cor i expira el goig més prest que no pensem. Amb tu no aniré a mort. Llàtzer, on ets? On has anat? I anem ensems? Despertes d'un no-res de vis i fosca, t'has tret les faixes com un nadó expulsant-se al tel. Fas vida dos, en negatiu positivat, encofornat infinitud girada, optatiu de passions, d'ultratomba, brodada de quimera, de futur fabulat. T'he portat fulla d'oliu, Llàtzer, no pas cap arma, i el cos et sobreviu alliberat de la comèdia obscura. És-ho amb la vida al cor, i tu, entre l'ençà i l'enllà, entre després, després i abans d'abans passats, enfarinat de pols de guix del temps, Llàtzer, salvat del fons de l'espedat, retrobes esperança amb fe d'alè. Revens a la cruïlla de camins i veus la meva lletra, que és feta d'abraçada, vella encaixada ben endins. És-ho amb la vida al cor, Llàtzer, eternitat recordada. És-ho amb la vida al cor.